Arribem al moment de l'agenda, amb ella repassem tots els actes programats pel Festival de Música de Cardedeu i també la resta d'activitats de la setmana. Demà la llibreria Pla de la Calma convoca la trobada Tribu de Dones, una reunió de dones per parlar i proposar. Serà a partir de les 8 del vespre a dalt del Pla. I dijous la llibreria Pla de la Calma proposa, conjuntament amb l'associació Letres Comprometides, el debat Palestina, el conflicte etern, amb Hamad al-Zayat, a partir de les 8 del vespre. També dijous la llibreria del Compàs presenta el llibre Quiet, de Màrius Serra. Serà a les 8 del vespre. L'Esbarjo Verdi presenta aquesta setmana una pel·lícula del director Eran Riklis, Ets Lemon, en versió original en àrab i hebreu. Els passis seran dijous i divendres a les 9 del vespre i diumenge a les 7 de la tarda. El Bar Tarambana farà una sessió especial del cicle de monòlegs. Dijous es farà un homenatge a Pepe Rubianes. Serà a 9:45 de la nit. El Museu Arxiu Tomàs Balvei presenta divendres el llibre de Cardedeu al megalitisme, Forces Telúriques, Dolmens i Menirs. Serà a les 8 del vespre a la Sala de les Columnes. I dissabte el museu organitza una nova activitat per petits i grans sobre papallones, titulada Fem volar la imaginació. Serà a 6:45 de la tarda i el preu és de 2 euros. Diumenge, el museu ha organitzat una sortida per parlar de megàlits. El punt de trobada és al museu a les 10 del matí. Cal fer reserva prèvia. Divendres comença el Festival de Música de Cardedeu 2009. Ho farà amb l'espectacle Temps, de la companyia Cercle de Sons. Serà a les 10 de la nit i el preu de l'entrada és de 15 euros. El festival continua dissabte a les 12 del migdia a la plaça Sant Corneli, en la primera de les activitats gratuïtes d'actuació de la banda d'en Vinaixa. Dissabte a les 10 de la nit actuen els Quamba al Centre Cultural. El preu de l'entrada és de 15 euros. Diumenge al punt del migdia hi actua la Sonsoni a la plaça Sant Corneli. Aquesta actuació també és gratuïta. I el Festival de Música de Cardedeu es tanca diumenge a 6:45 de la tarda amb l'actuació del Cor Infantil d'Amics de la Unió. El preu de l'entrada és de 8 euros. Aquest cap de setmana fem dissabte a la Riera de Vallfornès amb el projecte Rius. A punt de trobades al passeig de Mestre Alexandri, a les 10 del matí. El Museu Arxiu Tomàs Balvei ha programat un curs de fitoteràpia pràctica titulat Reconeixement de les plantes i elaboració de preparats casolans. El curs començarà el 16 d'abril i acabarà el 4 de juny i es realitzarà tots els dijous de les 7 de la tarda a 8:45 del vespre. Les inscripcions es poden fer fins al 3 d'abril i el preu del curs és de 50 euros. Aquesta setmana s'inicia el període de preinscripcions de les escoles i instituts. Els centres d'educació infantil, primària i secundària serà del 23 de març al 3 d'abril i a les escoles Bressol del 4 al 15 de maig. Les preinscripcions per batxillerat i cicles formatius de grau mig seran de l'11 al 22 de maig i pels cicles formatius de grau superior seran del 25 de maig al 5 de juny.